municipal del Bloc Verd Compromís, evidentment, volem continuar recordant a la societat que encara estem lluny, desgraciadament, de que els drets individuals i col·lectius, però en aquest cas el de l'opció sexual, siga un dret socialment reconegut. Legalment s'han fet molts avanços, però socialment encara sembla que n'hi ha molts tòpics que ho impedeixen. Nosaltres volem fer un prec a la societat perquè respecte aquest dret individual a la seva tria, a la tria de la seva opció sexual i, per suposat, continuar treballant en el que entenem que ha de ser una discriminació positiva, perquè encara fa falta. En aquests últims anys pensem que hi ha hagut un retrocés pel que fa a les polítiques de suport a determinats col·lectius des del propi Ajuntament de Gandia. Vam assistir, per exemple, a l'eliminació del Departament de Diversitat, d'atenció a la diversitat que abans existia, i hem de fer un prec al nou govern municipal per a que canvi el rumb en aquest sentit i que doni el seu màxim suport a este o altres col·lectius que encara lluiten pel reconeixement dels seus drets, com dic, individuals i col·lectius.